El meu nom és Elisabet Marín, soc pilot de l'avió medicalitzat SAMU 061 de Menorca. Quines diferències hi ha entre un vol comercial i un vol per traslladar pacients crítics? La principal diferència rau en la prioritat. En un vol comercial, la puntualitat i la comoditat són clau. En canvi, en un vol medicalitzat, l'urgència mèdica del pacient prima sobre totes les coses. La planificació i coordinació amb l'equip assistencial són fonamentals. Torre de Menorca, muy buenos días. Mike Coco Charlie Oscar Alfa Eco, avión ambulancia. M'agradaria preguntar-li a una dermatòloga si a les consultes acudeixen pacients amb lesions cutànies provocades per la informació errònia que es difon per les xarxes socials.